Els meus germans solien fer coses junts. S'ho passaven bé. Què és això? Això? Com això? Diuen que la gent no es busca, es troba. Que quan estimes algú i de sobte desapareix, és com si t'haguessin envasat al buit. I fins que la bossa no peta, no pots tornar a respirar.